Quin és el projecte que vau presentar als pressupostos participatius? El nostre projecte va consistir en demanar una tanca per la pista esportiva de la nostra escola. Feia molta falta perquè sempre s'omplia de pedres, era una mica complicat practicar l'esport amb tota la seguretat que ha de tenir practicar l'esport a les pistes i vam presentar aquest projecte per això. És una pista que s'utilitza molt als patis oberts, als caps de setmanes, als festius. No només l'aprofitarien els nens i les nenes de l'escola, sinó la resta del poble en aquest espai, en aquests dies, i també perquè estem en un equip de bàsquet, practiquem aquí uns entrenaments, que tots els nens del poble poden venir a entrenar, està obert a les 3 escoles i és dins del marc del pla educatiu de l'entorn. Nosaltres animem a tothom a participar en aquests projectes perquè està molt bé, dona igual que sigui sociocultural, d'infraestructures, del que vulgueu. És molt fàcil, els formularis són molt fàcils d'omplir, més del que ho penseu i si agrada i és un projecte viable que pot aportar coses al poble, us animo a tots a participar.